Durant la precarietat de la societat castellonenca, nosaltres, la ciutadania, no ens limitem a denunciar i a lamentar, sinó que donem un pas endavant i comencem a construir un altre Castelló. Un Castelló que ens il·lusione, que ens represente i que ens dote d'un ajuntament que mane obeint al poble. Amb aquesta il·lusió i força, naix Guanyem Castelló. Guanyem Castelló és una plataforma que aglutina a dones i a homes que tenen en comú no només la indignació, però la situació mafiosa que es viu a la nostra ciutat, sinó que tenen en comú la força, la voluntat i els coneixements per revertir aquesta situació. Guanyem Castelló porta ja uns mesos treballant per aquest canvi, però volem presentar-nos ací i ara, oficialment i davant l'Ajuntament que guanyarem en uns mesos, perquè encara més ciutadania s'unisca al canvi. Guanyem Castelló va començar a configurar-se a octubre, en el que creiem que va ser el primer pas per a l'empoderament ciutadà i per a la democratització de les institucions polítiques. El 22M, és a dir, la pròpia ciutadania i el propi moviment social, va convocar la que va ser la primera assemblea ciutadana per començar a treballar en una opció que recuperara les institucions per al poble. L'únic requisit va ser configurar-nos com una verdadera plataforma ciutadana, on homes i dones deixarem fora els nostres carnets i les etiquetes que moltes vegades ens limiten per a construir conjuntament i a través de l'assemblearisme. Aquesta nova forma de fer política tant ha estat així que la nostra assemblea ha elegit com a forma jurídica amb la qual guanyar Castelló l'agrupació de lectors i de lectores, perquè entenem que és la forma jurídica que millor representa l'empoderament ciutadà. Nosaltres naixem per a guanyar Castelló, però no per a guanyar-lo de qualsevol forma, sinó per a guanyar-lo a través de la transformació político-social. Per això elegim aquesta forma jurídica i per això des d'uns principis ens hem dotat ja d'un codi ètic. Aquest codi ètic subscriuran totes les persones candidates de la nostra llista, les quals, a més, es comprometen justament signant aquest codi ètic a impulsar els instruments i els mecanismes legals necessaris per incorporar els principis d'aquest codi ètic dintre de les institucions públiques una volta els nostres candidats i candidates ocupen càrrecs públics. El nostre codi ètic es basa en la defensa dels drets humans a nivell social, polític i institucional. Per això, qualsevol persona que subscriga al nostre codi ètic, és a dir, qualsevol persona de Guanyem Castelló, adoptarà el compromís de renunciar a les seues funcions si és imputat o imputada per casos de corrupció, tràfic d'influències o malversació. I no només això, sinó també per altres delictes que atenten directament contra els drets humans, com xenofòbia, homofòbia i, per supost, violència de gènere. Dintre d'aquest eix del nostre codi ètic, que hem anomenat professionalització de la política, supressió de privilegis i mesures contra la corrupció, s'inclouen altres compromisos com no duplicar càrrecs ni sous, implementar com a sou màxim l'equivalent a 3 vegades el salari mínim interprofessional, és a dir, la persona de l'Ajuntament amb majors responsabilitats com a màxim tindrà aquest sou. O també la limitació del mandat a 2 legislatures, excepcionalment a 3, sempre quan es compte amb la validació ciutadana. A més, no podran presentar candidatures per a la nostra llista, per a la llista de Guanyem Castelló, persones que hagin exercit un càrrec públic durant més de 8 anys. Guanyem Castelló creu i aposta per la democratització de la representació política i també per la fiscalització i el rendiment de comptes. Per això, a través del seu codi ètic, implementa l'obligació de publicar tota la informació dels ingressos dels representants, també els seus béns i rendiments patrimonials, també publicar els criteris de contratació dels càrrecs de lliure configuració, també implementa revocacions per les males gestions i garantir la participació de la ciutadania en la presa de decisions rellevants, estalviant-nos així obres faraòniques com el tram que s'han fet sense consultar a la societat. Per últim, el nostre codi ètic també té com a eix fonamental implementar un
finançament i una gestió de les despeses transparents a través de la seva publicació o de sancions per finançament irregular. Actualment, Guanya en Castelló està centrat en l'aprovació sobre com s'elegiran els nostres candidats i candidates. Del nostre manifest fundacional ja va ser establert que aquest procediment fos a través d'un procediment de primàries obertes a la ciutadania, sense quotes i amb l'única correcció per motius de sexe, confeccionar una llista paritària i de cremallera. A l'assemblea de demà, a la qual us invitem, que serà a les 7 a la Casa de la Cultura, es determinarà a més concreció com serà aquest procediment. Paral·lelament s'està confeccionant el programa electoral. Per això s'han creat 5 àrees temàtiques, que són drets socials, ordenació del territori, economia local, participació ciutadana i transparència i un últim eix on aglutina cultura, oci, esports, festes i turisme. La confecció d'aquest programa electoral està obert, òbviament, a la ciutadania per a que aporte les seues idees. A les propostes s'integrarà la perspectiva de gènere per assegurar, a més, que aquestes tinguin un impacte favorable i igual en homes i dones. El cronograma per al mes següent serà, en primer lloc, aprovar assembleàriament el programa definitiu, en segon lloc, aprovar assembleàriament quins seran els nostres candidats i candidates, i en tercer lloc, per imperatiu legal, al mes d'abril, la recollida de signatures, donat que la llei indica que la recollida d'assignatures per validar una agrupació d'electors i d'electores ha de ser necessàriament en un plaç concret just abans de presentar l'agrupació electoral a l'òrgan pertinyent. Des d'ací fem una crida a la ciutadania per a que continuï donant cada vegada més suport a Guanyem Castelló. Aquest suport suposa al mateix temps l'empoderament d'aquesta mateixa ciutadania. El suport i, per tant, empoderar-se com a ciutadania es pot donar signant al mes d'abril per tindre aquestes 3.000 firmes que l'Estat li obligui a la ciutadania a presentar per concurrir a les eleccions, a diferència del que passa en altres formes jurídiques i constatant així la voluntat de desempoderar el poble. També es pot donar suport aportant idees i coneixements a través de propostes municipalistes. Guanyem Castelló afavoreix la conciliació de la vida familiar, laboral i personal, treballant presencialment però també telemàticament. Per això les persones que vulguin aportar propostes ho poden fer enviant un e-mail a programa@guanyemcastelló.org. També es pot donar suport treballant a les diferents comissions d'organització, comunicació i feminismes per fer arribar la nostra candidatura a tot el món, homes i dones, i que aquestes dones i homes decidisquen quina política volen tindre. En definitiva, Guanyem Castelló és la candidatura de la ciutadania per a la ciutadania.